Es preveu una caiguda de la producció de raïm d'entre el 10 i el 15% per les altes temperatures d'est estiu. L'afectació ha sigut desigual a la terra alta, afectant especialment a varietats com la carinyena. Per això, els compradors de raïm han anunciat una baixada de preus. El Sindicat d'Unió de Pagesos a la Terra Alta, després d'este anunci, ha advertit que rebutja qualsevol baixada de preus i que no hi haurà cap justificació, posant en perill la viabilitat de moltes explotacions. Tant la DO Terra Alta com DO Catalunya cada vegada estan venent més botelles, el consum tant a Catalunya com en exportacions està pujant cada vegada més i s'està revaloritzant tot lo que és el vi d'estes dos DOs. Unió de Pagesos també denuncia que el preu en origen del raïm hauria de ser el mateix que fa 20 anys. Els cellers i cooperatives milloren les qualitats dels seus productes, però s'hauria de reflectir el preu que rep el productor després de l'esforç de la pagesia per millorar la qualitat del raïm. Cada vegada costa més el gasoll, costen més els fitosanitaris, costen més l'aigua del rec i cada vegada en el canvi climàtic n'hem de tirar més. L'any passat a Espanya es va pujar el salari mínim, o sigui, el contracte agrari de treball també ens ha pujat, o sigui, tot ens està pujant i el preu veiem que els volen retocar cada vegada més a la baixa. Els consells reguladors de les denominacions d'origen no tenen competència per marcar preus, però a la Terra Alta sí que treballen per millorar les condicions dels que estan sota el seu paraigua. El que sí que pot fer l'ADO és recomanar que els preus dels raïms o del fruit de la denominació d'origen Terra Alta siguin dignes i per això treballem que tots els raïms que estiguen dintre d'una botella de vi amb el segell de denominació d'origen Terra Alta siguen de la pròpia zona, garantim, potenciem que el fruit d'aquests pagesos estigui més reconegut i, per tant, més ben pagat. Els cellers, per ara, no veuen preocupació, tot i que estan a l'expectativa dels moviments que realitzen grans empreses del sector. Si Torres, al final, entra dins a la política dels del Cava i diu pues jo enguany compraré un 20% més barat o un 15 o un 30, pues serà un problema. Jo crec que més ha sigut un tema de globosonda de dir, bueno, baixem-ho, després ja ho pujarem una mica, però d'entrada ja estàs tocat de mort. Que aprofito en el que està passant en aquella zona del Cava, que també ve que no és degut a tensions del mercat, sinó a altres coses, com la compra de multinacionals de les grans caves i per obtindre beneficis ràpids estan baixant el preu raïm als pagesos. Les altes temperatures han estressat enguany les vinyes, que han madurat i engegat el cicle vegetatiu més tard, amb un retard de 10 dies respecte a l'any passat. Així i tot, la qualitat del raïm es preveu excel·lent gràcies a l'extensió del sistema de reg a les vinyes. La recent pluja ha deixat entre 10 i 15 litres i ajudarà a aguantar fins a la verema.